Cap més pas enrere. És divendres, pareu les màquines. Els treballadors convoquen assemblea extraordinària. Els despatxos s'hi veuen ombres, mans que encaixen. Directius i president riuen i s'abracen. Mentrestant, els que fan la feina la deixen de fer i s'ho prenen amb calma. A la vaga crida un d'ells i tots els segueixen amb consignes i pancartes. Des de les finestres el gerent informa el secretari de l'aturada amb pèrdues milionàries. El sindicat que ja havia firmat dialoga amb els obrers amb un cert to amenaçant. Cap més pas enrere. És el pa que mereixem. Tan senzill com quedar-se a casa. La dignitat quasi sempre mereix un millor tracte. Al taller, l'oficina, a la botiga, al magatzem. Si se'n van d'aquí sense els seus braços no són res. Des de les finestres el gerent informa el secretari de l'aturada amb pèrdues milionàries. El sindicat que ja havia firmat dialoga amb els obrers amb un cert to amenaçant. Un treballador parla amb un altre just a la sortida amb les paraules plenes de preguntes. No sap quin nom rep la necessitat de baixar les mans esteses, de no voler més caritat. Cap més pas enrere. És el pa que mereixem. És divendres, pareu les màquines. Els treballadors convoquen assemblea extraordinària.